Bona tarda a tothom. Gràcies per haver vingut. Volia dir-vos que aquest és un primer acte de seminaris una mica diferents en relació als 20 anys que celebrem d'IDIBAPS. Fa 20 anys el doctor Rodés i altres investigadors van impulsar i altres estructures de ciència al país van iniciar el que l'Institut d'Investigacions Biomèdiques August Pi Sunyer, en part per agafar el relleu del que havia estat l'Institut de Fisiologia que havia dirigit en la seva última etapa l'August Pi Sunyer. Avui tenim el goig de tenir amb nosaltres el professor Andreu Mas-Colell, honorable conseller d'Economia i Coneixement, però que ve aquí com a professor, en aquest cas tampoc ve potser com a professor d'Economia, que és professor d'Economia a la Universitat Pompeu Fabra des del 1995, ho havia sigut a Harvard, ho havia sigut també a la Universitat de Califòrnia, té molts mèrits en el camp de l'economia, però nosaltres el vam cridar aquí com a una persona que va ser secretari general del Consell Europeu de Recerca, l'IRC, i en part, una mica en peu forçat, li vam dir que ens vingués a debatre el tema de les IRCs i com potser nosaltres, i aquesta és la perspectiva nostra, pel potencial que té aquest institut com a recercaires, com a investigadors, possiblement la nostra aposta per les IRCs i la nostra conquesta d'IRCs ha sigut inferior, almenys al meu criteri, al potencial de recerca de la institució. I creiem que és bo un debat en aquest sentit i per això el doctor Elias Campo moderarà aquest debat i el professor Andreu Mas-Colell ens donarà les seves opinions junt amb altres persones que estan aquí a la taula. Moltes gràcies, professor Andreu Mas-Colell, per haver vingut avui aquí amb nosaltres. Elias? Gràcies. Com deia el Ramon, la idea és no solament sentir les aportacions que ens farà el professor Andreu Mas-Colell, que tots esperem, sinó també obrir aquest debat en algunes dades i algunes experiències personals. En aquest sentit, a la taula, les persones que participaran en aquest debat, per una banda està Gemma Llaveries, que és la responsable de l'Oficina de Coordinació Científica de l'IDIBAPS, que ens presentarà algunes dades, i dos investigadors amb forta experiència personal en diverses fases dels grans de l'IRC, Jaime de la Rocha, el cap del grup de dinàmica de circuits corticals, i el Marc Claret del control neuronal del metabolisme. I tots ells i el debat que puguem tindre al públic, que pensem que pot ser molt fructífer la reflexió que puguem fer sobre l'impacte de l'European Research Council i el paper de les institucions com la nostra. Gràcies, Ramon. Començarà la Gemma presentant algunes dades a Catalunya en l'IRC. Doncs sí, un molt breu resum d'unes dades dels IRCs des que van començar les primeres convocatòries el 2007 fins al 2016, doncs com han anat aquestes convocatòries a Catalunya i a l'IDIBAPS. S'haurien de posar unes pantalles aquí, perquè si no estareu molt incòmodes. No, en teoria aquestes s'han de disparar. Podeu preguntar? Què passa? És que si no estan aquí girant el cap. Doncs molt breument, què financia l'IRC? Doncs bàsicament l'IRC financia candidats amb trajectòries excel·lents, que tinguin projectes de recerca que es considerin trencadors, que siguin un abans i un després en el camp de coneixement. Ells parlen del Height Risk Height Gain, jo poso Bad Feasible aquí perquè busquen una mica les dues coses, és a dir, projectes que suposin un abans i un després en el coneixement d'aquell camp, però alhora demanen que l'investigador sigui solvent, que presenti un pla de contingència en cas que el projecte sigui arriscat, etc. És a dir, que sempre hi ha una mica aquest balanç entre el Height Risk Height Gain, però que sigui possible i que sigui sòlida la proposta. L'IRC té bàsicament tres esquemes principals, els Starting Grants, els Consolidator Grants i els Advanced Grants.
Els Starting Grants estan destinats a joves investigadors que inicien un grup de recerca independent, són investigadors que fa entre 2 i 7 anys que han obtingut la tesi doctoral i són ajuts de normalment 1,5 milió d'euros, que excepcionalment pot incrementar-se fins a 2 per 5 anys. Els Consolidator Grants són ajuts per investigadors joves però no tant com els d'abans, no? Per consolidar els seus grups de recerca. Són investigadors que fa entre 7 i 12 anys que han obtingut els seus doctorats i bàsicament el finançament és d'uns 2 milions d'euros en la majoria dels casos i excepcionalment pot incrementar-se una mica més, també per 5 anys. I finalment l'últim esquema és el dels Advanced Grant. Aquest està destinat a investigadors ja més sènior, que faci més de 12 anys que van defensar la tesi doctoral, que tenen 10 anys de trajectòria, diguem-ne, amb un alt nivell d'excel·lència i són projectes normalment d'uns 2,5 milions d'euros, que excepcionalment es poden veure incrementats fins a 3 o 3,5. L'habitual són 2,5. Algunes dades a Catalunya sobre com han anat aquestes convocatòries de l'IRC. Doncs, mireu, entre el 2007 i el 2015 a Catalunya s'han obtingut 210 projectes de l'IRC, amb la distribució que veieu en la diapositiva, uns 81 corresponents a la convocatòria de Starting Grant, 37 a Consolidator i 55 Advanced. La convocatòria de Consolidator té menys beneficiaris també perquè aquesta va néixer de la divisió de la convocatòria de Starting Grant i per tant només està oberta des del 2013, per tant té menys trajectòria. Bé, bàsicament, en resum, aquestes convocatòries suposen l'obtenció d'uns 334 milions d'euros i de mitjana es calcula que aquests projectes donen lloc a la contractació de 6 nous investigadors de mitja per projecte. Una dada curiosa també és que el 42% dels beneficiaris d'aquests ajuts, és a dir, 90, són investigadors del programa ICREA. I també comentar-vos que les tasses d'èxit se situen entre l'11 i el 13% aproximadament. Per àmbits temàtics, assenyalar que el 45% d'aquests ajuts, és a dir, 94, corresponen a l'àmbit de les ciències físiques i l'enginyeria, un 33% a l'àmbit de les ciències de la vida, que és el que ens pertoca en la immensa majoria de les nostres sol·licituds, i un 22% a l'àmbit de les ciències socials i les humanitats. Aquests 210 ajuts de l'IRC aconseguits per institucions catalanes representen un 3,20% del total d'ajuts concedit a l'Espai de Recerca Europeu i un 54% dels ajuts obtinguts a nivell de l'estat espanyol, en nombre. I amb aquestes dades Catalunya se situa a la 4a posició dels països de l'Espai de Recerca Europeu en nombre d'ajuts corregit per milió d'habitants. El 90% dels ajuts de l'IRC es concentren en els centres cerca, amb un 55% d'aquests ajuts, i les universitats, un 36%. I bàsicament aquí és on es concentren la majoria d'ells. I ara, l'IDIBAPS. Bé, mireu, des de l'any 2009, que vam presentar les primeres candidatures, a l'IDIBAPS s'han presentat 43 candidatures a l'IRC, 15 d'elles corresponen a la convocatòria de Starting Grant, 12 a la convocatòria de Consolidator Grant i 16 a la d'Advanced Grants. Els resultats, bé, bàsicament és que només 3 investigadors han aconseguit passar 5 candidatures a l'Step 2 d'avaluació. L'avaluació de l'IRC és en 2 fases. Per tant, d'aquestes 43, només 5 candidatures que corresponen a 3 investigadors han passat a Step 2 i d'aquestes, de moment, i esperem que això canviï, però de moment només un investigador de l'IDIBAPS ha aconseguit un ajut finançat per l'IRC exactament a la convocatòria de Consolidator Grant de l'any passat. Bé, ja fa temps que ens preocupa aquesta dada, però per acabar-ho de posar-li context, aquest percentatge que no he volgut posar a la taula, però ja us dic que és d'un 2 i poc % de taxa d'èxit, està molt per sota del global de l'IRC, que ja he dit abans que era entre un 11 i un 13%, però a més també està molt per sota del percentatge d'èxit dels investigadors d'aquesta institució en altres convocatòries d'Horizon 2020, per exemple, com les Marie Curie o els projectes de salut, etc., que tenim de mitjana un 12, tot i que és una mica variable.
Llavors, la idea d'avui que estigui aquí el doctor Mascolell és que ens ajudi a fer una reflexió institucional, no? Una mica de per què tenim tants mals resultats en aquesta convocatòria, i espero que entre tots puguem tenir un debat interessant al respecte. I per part meva... aquí s'ha passat alguna cosa. Doncs gràcies. Molt bé, Gemma, jo penso que situes molt bé la situació que tenim a Catalunya, que penso que és molt brillant, gràcies a una trajectòria important de política científica des de fa molts anys, i que d'alguna manera la nostra institució no és capaç de pujar-se en aquest tren, i penso que és important que tinguem les dades i les reflexions per poder situar el context i veure quines possibilitats tenim de millorar en aquest aspecte. El segon punt doncs, del dia seria la visió que ens il·lumini del professor Andrés Mascolell. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per convidar-me. Jo havia preparat dues coses. Una era una mica d'història de l'ERC i després per què cal proposar-se i per què cal insistir. En 10 minuts us faig la mica d'història, el gran panorama. Europa comença a tenir una política europea de recerca a partir dels anys 50, amb una fase inicial és intergovernamental, és a dir, no és la Unió Europea, són tractats intergovernamentals. El CERN, és el sincrotró de Grenoble, és l'MBL, tot això és l'europea, l'Agència Europea de l'Espai, tot això està fora de la Unió Europea, són tractats ad hoc per cada institució. Aquesta fase va ser un èxit i jo crec que totes aquestes institucions estan reconegudes com de primera magnitud i que han impulsat l'excel·lència a tota Europa, i un de fet pot fer una línia que passa per la socialització en el CERN de físics cap a algun físic que esdevé polític i que es munta les avaluacions científiques competitives a Espanya. A partir d'un determinat moment entra la Unió Europea a fer despesa i a promoure recerca. Fins fa poc, jo crec que fins fa uns 4 o 5 anys, els diners totals gastats a nivell europeu eren superiors a l'intergovernamental que el de la Unió Europea. Però el de la Unió Europea va augmentant i crec que ara ja ha passat, que ja es gasta més la Unió Europea en recerca que l'intergovernamental. L'estil de la Unió Europea va ser necessàriament, o no, però va ser diferent, perquè la Unió Europea, quan va entrar a promoure recerca, ho volia fer tot. Volia promoure l'excel·lència, volia promoure la europeïtat i, per tant, xarxes i xarxes. Si no eren xarxes, no hi havia valor afegit europeu, i col·laboració amb la indústria. Com que aquí a Europa no teníem Ministeri de Defensa, no podíem fer el que es feia als Estats Units, que és canalitzar el suport federal a la indústria per la via de defensa. Per tant, si no hi havia la via de defensa, hi havia la via de la recerca. I, per tant, des del principi, l'avaluació científica va quedar barrejada entre la pròpia del món acadèmic i la pròpia del món industrial. El resultat va ser que va anar bé, eren diners que arribaven. Jo crec que en el cas d'Espanya i de Catalunya van ser molt benvinguts, les xarxes van tenir un gran paper inicialment, però si pensem en l'èlita científica europea, hi havia molta insatisfacció de que realment el nivell d'excel·lència d'aquesta política fos commensurable amb la que estaven acostumats de la fase governamental. I això va anar generant no participació dels centres de punta, molts pocs Max Planck entraven a xarxes, o Cambridge i Oxford o Imperial Colleges no se'ls trobava gaire, i va generar un moviment bottom-up
de reclamar que Europa tingués quelcom similar a la National Science Foundation americana. I, curiosament, sorprenentment, això va anar molt ràpid i aquest moviment bottom-up va triomfar. Pensem que als Estats Units la National Science Foundation es va proposar el 45, però no va aconseguir passar al Congrés fins l'any 50. O sigui, el naixement va ser controvertit, difícil, i si un mira els rècords de llavors, hi ha expressions quan es va fer la NSF i que la NSF havia sigut un miracle. És una expressió que per coincidència també s'ha utilitzat amb l'ERC. O sigui, no era fàcil i sorprenentment va anar relativament ràpid perquè s'ha de veure, s'ha de discutir, algun dia s'analitzarà, però bàsicament va haver-hi una conjunció d'interessos. Per una banda, la comunitat científica de base impulsant en aquesta direcció i per altra, possiblement, la Unió Europea va veure que li convenia adoptar, embraçar aquest moviment que també li donava, diguem-ne, més pilars d'actuació que no fos només la indústria, sinó que es feia seva la comunitat acadèmica europea. Dit sigui de passada, i molt entre parèntesis, últimament estic rebent inputs de que els científics a Europa poden començar a tenir tanta influència com els agricultors. A Suïssa és molt possible que canviï la seva posició sobre immigració per al fet de que s'han quedat fora de l'Horizon 2020, i això ha produït un xoc a Suïssa. Quan van votar que no volien croates, no se'ls va passar pel cap que es quedarien sense IR6 també. I això està canviant. Es veu que si ara hi hagués un altre referèndum, el resultat seria diferent per, diguem-ne, el lobby científic. En fi, això va triomfar i es va fer una NSF europea, que és l'ERC, però tot només amb diferències, amb una diferència important perquè va ser un pacte entre la Unió Europea, que els científics veien amb una certa prevenció, que si és molt burocràtica, que si tal i si qual, i per tant l'element nou, que no hi és a l'NSF en absolut, és l'ERC està gestionat i dirigit per un consell científic. L'NSF no, l'NSF hi ha assessors científics, però és la línia administrativa. Però a Europa això no era viable perquè hi havia desconfiança cap a la línia administrativa i també inexpertesa, i per tant el Consell Científic és un Consell Científic que mana, no sobre el funcionament, sinó sobre els temes importants. I de fet, l'èxit de l'IRC, que va ser força immediat, depèn, jo diria, de 3 característiques crec que van ser decisives. La primera era el principi de excellence only, que és el moto fundacional de l'ERC. A veure, analitzem això. Excellence sol no diu massa res. Qui està en contra de l'excel·lència? Ningú està en contra de l'excel·lència, per tant hi ha un element de retòrica. Avui en dia qualsevol programa busca l'excel·lència. L'excellence only, l'only ja té més contingut, perquè vol dir que no has de condicionar l'excel·lència per res, i aquest ha sigut un principi des del principi. La segona cosa, que ha estat molt important, és que les propostes i les condicions són individuals, és a dir, no hi ha xarxes. La proposta no has d'anar a pescar algú d'un altre país o de 7 països diferents. Poden haver-hi codirectors, és a dir, no és necessari que sigui només una persona, pot ser una persona amb un però no hi ha cap requeriment de xarxes. I el tercer és, això facilita enormement la gestió, dit sigui de passada, fa molt menys feixuga.
I la tercera i crucial és que els panells d'avaluació, i això és totalment diferent de l'ANSEF, els panells d'avaluació estan anomenats per al Consell Científic. Tots els panells. Hi ha com a mínim 75 panells, perquè són 3 programes, cada un té 25 panells, per tant són 75 i alguns a més estan doblats. Per tant, deu haver-hi ben bé uns 100 o 125 panells, cada un amb unes entre 12 i 15 persones. Totes i cada una d'aquests investigadors estan anomenats per al Consell Científic. Aquí tenim una membre dels panells avaluadors. I si combineu tot això, doncs jo crec que és la clau de l'èxit de l'ERC. Una observació: quin paper juga la host institution? Això no us hauria de preocupar. L'IDIBAPS i el Clínic és una host institution molt potent, però dit això, la host institution no hi juga un gran paper. A l'època en què jo estava allí, aquest és un tema que es va debatre, de si alguna vegada es tenia que dir que no a un candidat perquè realment estava en un lloc que no hi havia condicions, i es va decidir que no en absolut, perquè, entre altres coses, els grans són transportables. O sigui, aquesta persona amb el grant obtenia capacitat de negociació a la seva institució, i si això no li servia podia agafar el seu grant i anar-se'n a un altre lloc, però mai es penalitzaria amb una persona perquè no estigués a Imperial College i estigués a una universitat de Romania. De fet, si algú aconseguia destacar des d'una universitat de Romania, volia dir que realment era molt bo. O sigui que l'últim que s'havia de fer era penalitzar-lo. Ja s'han donat xifres abans, permeteu-me dir que representen el 17%, els fons de l'ERC representen el 17% del programa Horizon 2020, que és el programa marc d'ara. Això representa uns 13.000 milions en 7 anys, per tant uns 2.000 milions per any, i cal suposar que el període de l'Horizon 2020, que són uns 7 anys, es donaran uns 7.000 grans, que si feu la divisió venen a ser uns 2 milions per gran. Passo ara al segon tema, que és animar-vos a demanar-ho, a qui no ho hagi fet, o a persistir a qui ho hagi fet, que és el que crec que m'ha demanat el doctor Gomis, que no ser tímid. Una primera observació, que segurament no us cal que se la faci, però la faig de totes maneres, és que a l'IRC no hi ha cap esbiaix territorial. No n'hi ha ni a favor de llocs menys desenvolupats d'Europa, ni a favor de llocs més desenvolupats d'Europa. Per què no hi ha biaix? Perquè això és no n'hi ha, perquè l'excellence only és el que implica. Excellence only caigui on caigui. I la idea és crear una diguem-ne, visualització global a Europa. Es pot preguntar com és que no hi ha algun tipus de protecció cap a àrees d'Europa, diguem-ne, menys científicament desenvolupades. I certament la pressió hi és constant, és constant. Els països que ens hi va pitjor doncs voldrien afirmar polítiques de discriminació positives. Però amb això s'hi han negat amb rodó, afortunadament, els països guanyadors, que per coincidència són els que globalment contribueixen diners a la Unió Europea. Per tant, quan algú planteja escolti, que miri, que nosaltres només tenim 2 grans i el Regne Unit en té moltíssims, o França en té moltíssims, o Alemanya en té moltíssims, la resposta d'alemanys, francesos i britànics és para el carro,
Nosaltres ho subvencionem per totes bandes. Programes estructurals, programes de cohesió, etc. Doncs aquest no us el subvencionem. I si en aquest hi guanyem, doncs aquest és el que hi guanyem. Amb els altres hi perdem, però amb aquest hi guanyem. I quan sumem, encara continuem sent contribuents importats, o sigui que aprofitar les oportunitats que hi hagin, però mantenim el principi d'excellence only. Però ja dic, les pressions i això. I també us puc assegurar que no hi ha cap preferència cap als països més desenvolupats científicament. Jo suposo que no escandalitzaré si dic que sí, que el Regne Unit, França i Alemanya aconsegueixen més IR6 que Espanya, però és que sempre serà així. Són països amb més tradició, amb més riquesa, amb més població. No és sorprenent que estiguin per davant. Ara bé, si algú em pregunta quin ha de ser l'objectiu de la política científica espanyola, doncs em podria embrancar per tot arreu, però un objectiu molt ambiciós és molt simple: atrapar Holanda. Dos paraules: atrapar Holanda. Holanda, diguem-ne, té un PIB inferior, PIB per càpita superior, però té un PIB inferior, té una població inferior, ens passa la mà per la cara via IR6 amb l'àmbit espanyol, fins i tot el català, quan s'ha dit abans que anàvem segons per milió, el que està per davant és Holanda. Per tant, l'única raó que pot haver-hi perquè els hi vagi millor és perquè ho fan més bé, són més rics, però també n'hi ha d'altres que són més rics. O sigui, aprenem d'Holanda, que també podríem aprendre de Suïssa, que també els hi va molt bé, però potser pensem que ells són superrics. O també podem aprendre d'Israel, però potser podem pensar que el que els hi passa amb ells és que tenen l'exèrcit, etc., i el tema existencial, el que sigui. Però Holanda, escolta, és un país de comerciants. Bé, per tant, no hi ha esbiaix territorial, això no us ha de preocupar. Ara ja vaig a consells. La primera que sí que us haig de dir és que la proposta quan feu un grant compta per molt més del que es pot habitualment pensar. Si us hi poseu, i us argumentaré que cal posar-s'hi, si us ho poseu, val la pena esmerar-se amb la preparació de la proposta. També amb l'entrevista, si passes a la fase d'entrevista, amb el cas dels startings i dels consolidators. Però jo crec que no haig de convèncer ningú que hagi passat la primera fase que convé que es prepari la segona. Em sembla que sí que potser convé més que no s'hi va, que no hi has d'anar-hi absolutament a provar sort. Una mica sí, però a la sort l'has d'ajudar. I com l'has d'ajudar és preparant també la proposta. He vist tant starting com consolidators com advance. I he vist de tot. He vist currículums boníssims, fins i tot premis Nobel, que els deien que no, perquè simplement anaven amb el currículum i res més. I he vist també bones propostes que sortien amb currículums que no eren de l'1% europeus, però que havien impressionat el comitè d'avaluació amb una bona proposta. O sigui, això s'ha de fer per als advance,
un consell particular dirigit a investigador de 50 o 55 anys amb un bon currículum que porta activitat i que allí a darrere sempre ha pensat que potser li agradaria llançar-se en un projecte nou, atrevit, amb risc, no diria una mica esbojarrat, però potser no segur, etc. Bueno, aquesta és l'oportunitat. Això és el que algú que ja té l'estabilitat d'un investigador de 55 anys, aquesta és l'oportunitat que presenta els advance grants de l'IRC. I això també ho he vist moltes vegades. Els advance grants de la gent molt consolidada no són sempre continuaré fent el que faig o la propera etapa del que faig, sinó una departure, una part ambiciosa, aquella cosa que aquell investigador potser té el temor de que li quedarà la carpeta i que mai s'hi posarà. No hi ha en l'ERC, permeteu-me que empatitzi, aquest és un punt ja una mica diferent, no hi ha res absolutament predeterminat. Les probabilitats hi són. Us ho podria explicar la membre d'una comissió d'avaluació, que potser també és bo que li pregunteu com va això. A veure, en ciències de la vida hi ha 9 panels. Moltes vegades la vostra especialitat i el que sou encaixa amb un panel, però normalment encaixa amb un o amb 2 o amb 3. Jo conec més ciències socials i és així. Pots anar al panel d'economia, però n'hi ha un aquí al costat que tampoc és tan diferent. Jo us diria, estudieu la trajectòria dels panels. Veieu no només els descriptors de cada panell, sinó també qui ha sortit en aquests panells, quines són les característiques dels que surten. I per tant, dediqueu una mica d'atenció a quin és el panell en particular a què ho enviareu. No penseu, perquè aquest ja és un factor aleatori, no penseu, enviarem un panell on he vist que han sortit molts del sud d'Europa. Segur que és coincidència. Això no en feu. Però si veieu un panell on surt gent dels vostres, doncs val la pena fixar-s'hi. També un consell que dic als meus col·legues, és mireu les llistes del que han sortit. I trobareu molta gent, alguns no els coneixereu, però molts els coneixereu. O els podeu conèixer començant a navegar. I en trobareu molts que pensareu aquest o aquesta està molt lluny de mi. Però el més probable és que en trobeu uns quants, o potser molts, que diguis, aquest és com jo. Si és així, vol dir que hi ha probabilitats. N'hi ha prou en trobeu un que tingueu una sensació que amb aquest li puc mirar els ulls. I això vol dir que s'ha de fer. Perquè realment, una vegada arribat a aquest punt, la pregunta no és per què presentar-me, sinó que la pregunta és per què no presentar-me. I veiem quines raons poden haver-hi per no presentar-se. Una resposta, i hi ha gent a Europa que té aquesta resposta o que la tenia, és que no necessita els diners. Jo crec que aquesta resposta aquí no la trobaríem gaire, però existeix. Les primeres convocatòries dels IRC no sortia gent del Max Planck,
deia, com pot ser que no surti gent del Mas Planck? És perquè no ho demanaven, i no ho demanaven perquè no ho necessitava, fins que les autoritats alemanyes se'n van donar compte que l'IRC era un distintiu de prestigi, va tocar el pito i va dir Max Planck a demanar-ho, van començar a demanar-ho, i evidentment Alemanya va pujar molt els que obtenien. Bé, nosaltres això no ho tenim. Una possible segona resposta seria estalviar-se l'esforç de fer la proposta, però aquesta no és una bona resposta, perquè preparar una bona proposta no és una pèrdua de temps. Jo moltes vegades he sentit que, mira, em vaig posar a preparar la proposta i al final de preparar la proposta entenia més el que pretenia que abans de preparar la proposta. Això està alineada amb el que he dit abans, cal prendre's en sèrio la proposta. Però preparar una bona proposta no és una pèrdua de temps. Hi ha una altra explicació més psicològica, que és per evitar el sentiment de mortificació i de decepció si no se succeeix. Jo amb la meva vida acadèmica em dedico a teoria de jocs i últimament he estat treballant molt amb el que se'n diu amb l'anàlisi de la interacció quan la gent es mou per incentius d'aquest tipus, per evitar regret en anglès, per dir, et mous no per maximitzar alguna cosa, sinó per evitar estar en situacions en què et sentis malament perquè hagués pogut passar una altra cosa. Bé, aquest sentiment psicològic existeix, però jo crec que convindrem que no és racional, que més val combatre'l, perquè si actues amb aquestes motivacions no prendràs mai riscos, i al final doncs, és necessari prendre risc, i jo no us negaré que intentar seriosament obtenir una IRC, doncs hi ha un element de risc, pot sortir o no pots sortir, però el pitjor que et pot passar és que et sentis malament, perquè ja et dic, l'esforç de preparar-lo no és un element. Per tant, demaneu-ho. Hi ha un element de sort i també cal jugar a la sort, i també hi ha gent molt prominent que no l'ha obtingut, o sigui que si no l'obteniu sempre podeu pensar que hi ha premis Nobel que els hi han dit que no, ara no direm els noms, però hi ha premis Nobel que els hi han dit que no, o sigui que encara que no l'obtingueu no esteu mal acompanyats. Tot això que acabo de dir és vàlid per tornar-ho a demanar si ja ho has demanat una vegada. Cal fer l'esforç, això sí que us ho diré, de no enviar la mateixa proposta, perquè llavors hi ha un element de risc. Pot ser que acabi amb un altre panell i que ningú se'n doni compte que és una altra proposta i que els judicis i que tinguis més sort amb l'altre panell, però pot ser que acabi en el mateix panell o que els scientific officers se'n donin compte que estàs enviant la mateixa proposta i no els hi agradi. Per tant, cal fer un esforç addicional si vas repetint, però totes les consideracions que he fet s'hi apliquen aquí també. Per tant, jo diria que un investigador de l'IDIBAPS ha de tindre l'agenda demanar a l'IRC i tornar-la a demanar si fa falta. Poc o molt ja no tinc gaire més a dir. Molt bé, seguim. No ens ho creiem, però seguim.
Completaríem aquestes propostes encoratjadores i extraordinàriament positives amb l'experiència de dos investigadors de la casa, el Jaime i el Marc, no sé qui dels dos primers, però qualsevol de vosaltres. Hola, bona tarda. Bé, jo crec que ha quedat bastant clar el que ha comentat el professor Mascolell. Penso que una de les coses en què estic més d'acord és que és un exercici que almenys en el meu cas doncs, ha servit i molt. O sigui, serveix perquè posis bastant les idees en ordre i t'adonis del potencial que té el projecte, però també és veritat que és molt costós, de que en algun lloc he llegit que la mitjana, no? En què es tarda a escriure una gran per l'IRC són uns 3 mesos. I per tant doncs, això doncs, reflexa una mica aquesta complexitat que té l'escriptura i perquè és molt exigent a nivell doncs, no només d'idees, sinó també tècnica o tecnològicament, quines aproximacions científiques has de fer servir, etc. Per tant, doncs, penso que és molt challenging, no? És a dir, que és complicat, però també, per l'altra banda, és molt satisfactori perquè un acaba fent un exercici que al final diu, ostres, això ha valgut la pena i ara tinc tot molt clar al cap i ha valgut molt la pena. Suposo que aquesta també és una mica l'experiència del Jaime, de que, doncs que realment val la pena en aquests casos perquè poses moltes idees en ordre. Per la resta de coses em sembla que el d'anar-ho intentant, doncs, jo també ho he intentat diverses vegades. Penso que el fet de presentar el mateix projecte també topa una mica amb el fet de que, com deia la Gemma, volen coses que són molt trencadores però alhora que siguin molt factibles perquè no volen que aquests diners doncs, caiguin en un sac foradat. I això el que implica és que hagis de presentar també molts resultats preliminars. És a dir, els resultats preliminars són una qüestió important en la proposta i en el país que estem no és tan fàcil tenir recursos per invertir en coses que potser pots aplicar o que et poden acabar convertint-se en un projecte d'aquest tipus. No? Per tant, doncs, a vegades és difícil trobar balanç entre la novetat i el que t'agradaria presentar i els resultats preliminars que tens que d'alguna manera doncs, ja donen suport a la teva hipòtesi, perquè si no veuen que té prou suport, a menys que sigui una cosa realment extraordinària i un canvi de paradigma total, crec que tenen una mica de reticència a finançar si realment veuen que això hi ha dubtes. No? A menys que també tinguis plans de contingència, com també s'ha comentat, molt clars. I em sembla que, en relació a la pregunta o l'objectiu d'intentar augmentar la taxa, doncs no en tinc ni idea, però abans estava pensant, així que m'ha vingut de cop, clar, la IRC, aquí aquesta casa bàsicament es caracteritza per la seva feina amb excel·lència clínica, sobretot. Llavors la IRC bàsicament finança projectes que estan entremig, però que sempre s'ha dit, almenys jo he sentit dir, que la IRC no es fixa en si una cosa té o no té aplicabilitat terapèutica o serviria o no serviria per curar malalties, etc. Per tant, en aquest sentit, penso que potser els projectes haurien d'intentar ser, en aquest cas, a cavall entre la bàsica, per dir-ho així, i la clínica, intentar que no siguin projectes molt clínics, perquè em sembla que la IRC, pel que sé, i potser el professor Mascolell ens ho pot acabar de precisar, em sembla que no és el que intenta finançar. Jo, de moment, no tinc res més a dir. Moltes gràcies, Marc. Penso que són idees molt positives que ajuden a avançar en aquesta idea de promoure la nostra participació. Y Jaime, si nos quisieras aportar tu experiencia, tus comentarios. Sí, yo creo que quizá mi experiencia pueda servir a la gente joven que está pensando en pedirlo. Y voy a decir 2 cosas. Yo llegué en el 2010 con una Ramón y Cajal, después de un postdoc en Estados Unidos, y el postdoc me había ido bien. Cuando llegué no había oído nunca hablar del IRC. Y justo ese año cumplía los 7 años, era mi último año para pedirlo como junior. Era un año bueno porque había publicado más o menos bien, no había escuchado el IRC y en ese momento tampoco estaba el Consolidator, no existía, dije, bueno, ya lo pediremos.
ahí se me pasó la oportunidad de realmente conseguirlo como junior. Entonces yo creo que el primer dato es realmente la gente que llega de postdoc o que está ya en el postdoc tiene que estar pensando en esto. Y desde la institución se tiene que abrir una puerta para gente muy joven, porque de nuevo, hasta los 7 años desde tu PhD es gente muy joven que le ha ido bien su postdoc y que son candidatos para recibir 1,5 millones de euros. Entonces esto, bueno, hay que tenerlo en cuenta. Y entonces cuando se me pasó ese año, pues bueno, recorrí mi desierto de Cajal durante 5 años, complicados y tal, hay que trabajar mucho y bueno, lo tenía en mente que esto había que pedirlo, pero realmente no veía qué había, qué más, o sea, me costó mucho publicar. Sabía que había que demostrar ya cierta independencia, etcétera, y bueno, digamos que no apliqué hasta mi último año, es decir, mi último año antes de ya dejar de ser Consolidator fue justo cuando acababa de publicar 2 artículos, ya, como Cajal, y con eso entré. Mi currículum no es excepcional. Yo pensé mucho la aplicación, o sea, la propuesta. Yo, bueno, estuve pensando muchos años y cuando decidí pedirla, puse todo. O sea, ahí sí, mucho tiempo, mucho hablar con gente, mucho, bueno, madurar mucho la propuesta. Una cosa que me animaba también, que a lo mejor hay gente que no sabe, es que en una de estas charlas que fui de cómo prepararlo y tal, me dijeron, mira, el Mineco, a los que quedéis finalistas y no os lo den, hay una especie de premio de consuelo que os dan 50.000 eurillos. Y yo decía, pues yo voy a por esto, mira, yo, chico, los 50.000, 20% de la gente pasa a la final. Pues 20% no suena una cosa tan complicada. Y yo pensaba en los 50.000 euros del Mineco. Y decía, bueno, pues mira, no sé, vamos a entrar ahí. Y bueno, cuando entré, pues de nuevo volví a echar todo, lo preparé muchísimo. Desde la institución ahí se me dio mucho apoyo, es verdad. Pues hay toda una parafernalia de seminarios y tal, que en mi experiencia me fueron útiles. Y bueno, y luego tener suerte. De modo que sí, yo creo que hay que hacer una apuesta por la gente joven. Yo creo que la gente joven, o sea, de las 3 categorías, realmente 2 son para gente muy joven y intermedias joven. Entonces tenemos que pensar en esta gente. O sea, los advanced, desde luego, pero no, la media 55 años. Es decir, yo ahora, si no tuviera el ERC, tendría que esperar más o menos hasta los 50-55 años para realmente competir. O sea, ahí hay 10 años, 10-15 años que es muy complicado competir con gente más senior, porque básicamente mi currículum no. Entonces hay que medir súper bien los tiempos y medir súper bien cuándo aplicas, porque todos sabéis que aplicas y si no te seleccionan, entonces tienes 1 año o 2 de penalización. Entonces hay que ser un poco estratégico, es decir, hay que hacer buena ciencia, y todo esto lo intentamos todos los días, pero luego además hay que pensar bien cuándo es el momento, y cuando lo sea y cuando lo creas hay que, bueno, pues dedicarle todo el esfuerzo. Y yo creo que con esto... Molt bé, Jaime. Jo crec que hem tingut una visió que comença amb unes dades molt objectives que ens presenta la Gemma, una visió històrica de com evoluciona i sorgeix aquesta idea del ERC, quins són els valors que promou, i crec que emfatitzar aquesta idea de la excellence only és un adjectiu que sovint hauríem de recordar més quan se discuteixen aspectes d'excellence en tots els fòrums en els quals parlem, i aquesta idea de only sempre m'ha semblat que els adjectius quan matisen algo el desvirtuen, però jo crec que en aquest cas no solament no el desvirtua, sinó que enfatitza el valor d'aquest concepte que malauradament veiem en molts foros nacionals com se desvirtua precisament aquesta paraula d'excel·lència. Hem vist també el valor de la individualitat en aquestes propostes, el valor del risc i de la innovació en aquestes propostes.
i per ressaltar algunes idees que a mi m'han semblat extraordinàriament lúcides, i a les aportacions de dos col·legues nostres joves que han fet l'aposta i han sortit endavant. Jo penso que potser seria important obrir un torn de debat, de preguntes, de reflexions sobre la situació nostra a casa nostra. Sí. Només una precisió. No sé quina és l'edat mitja dels Advance. Lo del 55 jo he posat només com un exemple motivador, però en principi després de 12 anys de la tesis ja estàs en el domini dels Advance i hi ha gent que ha tret a l'Advance, diguem-ne, de seguida, que no poden treure el Consolidator. Volia dir que potser la doctora Marta Cascante, que ha estat avaluadora, podria donar-nos la teva opinió, sisplau. Funciona. Sí, va. Jo he estat avaluadora de Starting i de Consolidators, no? No funciona, doncs. No, jo sé la que no, però puc cridar més. Jo he estat avaluadora, sí, de Starting i de Consolidators. Els de Starting sí que coincideixo molt amb el que ha dit el Jaime, que realment si has fet una bona tesis i has fet alguna publicació d'alt impacte en l'Starting, pràcticament t'avaluen per això. Llavors sí que realment, i els Starting sí que si no has tret la tesis bones publicacions, ja no tens els punts mínims per lo que és la part, perquè són dues parts, la investigació i el projecte. Si no tens un mínim de la puntuació d'investigador, ja no passaràs. Aleshores, però si tu has fet unes bones publicacions en la tesis, alguna cosa d'alt impacte, passes. Aleshores, normalment aquests són, encara que tinguis un o dos papers, no passa res, si són bons. Aleshores, jo aquí crec que estic completament d'acord en què val la pena. Sí que en principi el que és l'RC, en principi és investigació, i avui en dia jo que estic també a l'Advisory Board de l'Horizon 2020 per el que és l'àrea de salut, el programa de salut de les convocatòries que han de sortir, sí que en l'esperit de tothom està clar que l'RC és més enfocat a la bàsica, i els altres cada vegada sortiran més enfocats a la translacional. Aleshores sí que el que tens que et pregunten com a avaluador és que realment hi ha vas més enllà de l'estat de l'art en el teu, i tens que ser trencador i anar més enllà de l'estat de l'art. Per mi aquí és on hi ha el llistó. Si a part de tot això també és aplicable i té un impacte, com que també tens una secció d'impacte, el fet que sigui útil per millorar la qualitat de vida de la població europea, això també. Però el punt bàsic és, on cauen la majoria, és que la pregunta és molt concreta que et fan a l'avaluador. Creus que és la primera que et fan? Creus que aquest projecte va més enllà de l'estat d'art i és trencador, diguéssim, i si no, si dius que no, això malament tenim per les puntuacions. I jo crec que això potser és el més difícil. Llavors, en el passat i a l'inici de les metodologies noves, quan van sortir els RNA sequencing de nova generació, tot això, sí que a la part metodològica, si ets el primer que aplicaves això que acabava de sortir, doncs podies tenir-t'ho en compte. Ara, no només perquè apliquis una metodologia puntera n'hi ha prou. Ara tens que demostrar que la idea realment va més enllà de l'estat del diari. Jo crec que això és el més difícil. Aleshores, sí que és veritat que la investigació bàsica es considera que és allà on ha d'estar i no tant l'aplicada. O sigui, no n'hi ha prou en tenir una cohort de 10.000 pacients i dir que analitzarà 50.000 marcadors fent servir les últimes tecnologies de sequencing i que només en generar els datos ja et gastaràs $1.000.000. En això no n'hi ha prou, sinó que realment has d'anar més enllà i dir, tinc una idea nova d'això, faré alguna cosa que no ha fet ningú. Jo crec que això és el que mata la majoria dels projectes. I en quant a currículum, has de tenir un mínim de currículum. I en els consolidators, sí que si realment no has demostrat que ja dirigeixes tu alguna cosa i que vas de sènior autor en alguna cosa, doncs no passes, perquè diu, fa aquella frase típica que ja tenim per allà per tots apresa, és
encara no ha demostrat, o sigui, ha tret una tesi fantàstica i 2 Science, però de moment no ha dirigit res encara aquest senyor, no? Llavors aquí sí que tens que tenir el d'això. Jo crec que això són les consideracions bàsiques que hi ha. I també triar molt bé el panel, perquè clar, i estic completament d'acord amb el que ha dit l'Andreu, de que si segons a quin panel vas, per exemple, si vas a biologia de sistemes i bioinformàtica i tot això, hi ha molta competència en el sentit que hi ha molts avaluadors que són bioinformàtics i llavors potser tens que mirar potser si realment el teu és més medicina de sistemes que biologia de sistemes i no té, que hi ha altres panels més aplicats on hi ha una fisiologia mèdica molt avançada que en el fons no deixa de ser una medicina de sistemes i potser és allà on tens que anar i no en el que vegis biologia de sistemes, sinó que mira't també el que és més fisiològic i veuràs que ja estan sortint gent també a vegades amb un perfil de medicina de sistemes. Vull dir que això sí que jo crec que és fonamental. Moltes gràcies, Marta. Més idees o comentaris o suggerències del que hauríem de fer o podríem fer? Per començar, jo potser faria una pregunta al professor Mascolell. Quina és la part de responsabilitat de les institucions en promoure que els nostres investigadors facin aquestes propostes i quines serien les mesures que podrien facilitar que aquest encoratjament pogués trobar el camí idoni per desenvolupar-se? Jo crec que ell ja ho ha dit, és a dir, la cultura de la institució ja ha de ser tal que ja se suposa que si tu estàs en aquesta institució o si tu ets contractat per aquesta institució demanaràs un RC. Això ho heu de fer-ho alhora ajudant, segur que ella ajuda molt, però també com et diria, sense estigmatitzar el que si no es treu. És a dir, una cosa amb tota naturalitat, però una mica que aquest és un camí per al qual passen tots. I els ajudeu, evidentment, però no deixar-ho... Això passa en alguns llocs, a veure, estic dient coses que semblen evidents, però que no ho són. Jo sé d'alguns casos d'una persona amb una RC a Itàlia, una persona amb una RC que a la universitat on volia anar, amb la RC a la butxaca, la universitat on volia anar, li va dir que no, perquè no volien posar-se en el terreny de joc del món dels RCs, preferien ignorar-ho i no posar la seva institució i els seus investigadors en aquest terreny. Fins i tot si la persona tenia l'RC doncs no la volien i evidentment la persona que em va dir això és doncs ja et buscaré un lloc a Barcelona. Més qüestions o comentaris? Sí. Donar les gràcies a totes aquestes idees. Jo havia demanat un starting grant a l'últim any i estava una mica desmoralitzada. Avui crec que tornaré a provar-ho després del que m'ha dit el Jaume, el Jaime, per la Consolidator. Bé, estic totalment d'acord també amb el que ha dit el Marc, de preparar la proposta, que és essencial. Quan intentava fer-ho vaig anar a una jornada que va fer la GAUR sobre Yellow Research, que es dediquen a preparar les propostes i va ser essencial, trobo que van ajudar moltíssim. Però va ser poquet, o sigui, va ser un matí, eren molts allà, no podien mirar individualment les propostes, vaig fer el que vaig poder, no ho vaig aconseguir. En canvi, el meu marit, que està a l'ICIC, a Tarragona, a l'Institut Català d'Investigació Química,
aquella institució va agafar aquestes persones de Yellow Research i van portar-les directament a la institució. Va estar, no sé si una setmana potser, la preparadora, eren 6 persones que demanaven la Starting Grant i 3 la van aconseguir. Per tant, trobo essencial, la veritat, una bona preparació per gent amb experiència. Clar, nosaltres podem pensar, la meva proposta està bé, el currículum penso que està ben preparat, però si algú des de dintre diu no, fes-lo així, no, encara-ho d'aquesta manera, crec que ajudaria molt. Bueno, gràcies. Moltes gràcies. És una idea. Bueno, per això estem aquí, per fer bullir l'olla, el brainstorming que diuen uns altres. També m'ha semblat molt bona la idea del Jaime, que dius que el que pugui anar a l'entrevista, que passi a l'entrevista, que la institució ja li garanteixi una petita quantitat pel sol fet de que ja ha passat a l'entrevista. Això podria ser una manera d'estimular la gent a que presenti una bona proposta, almenys que sigui considerada l'entrevista. Això seria una cosa que podríem pensar des de la política de l'IDIVAPS. Això seria, ja ho fa el Mineco, però si ho féssim nosaltres seria un estímul intern perquè la gent presentés propostes que fossin almenys capaces d'anar a l'entrevista. Però l'entrevista l'hauríem de preparar bé. 50.000 per aquí, 40.000 per allà, ja va sumant. Molt bé. Més qüestions? Ja al final ja no. Sí. Un segon. Sí, un momento, que te llegan. Si no os importa, si podéis decir el nombre o la institución, y si no, pues es Pablo, igual. de aquí, del IDIVAPS. Preparé, es una preparación más simple que la LRC. Preparé Marie Curie 2 veces, desde Stanford, era el lugar donde vine antes de llegar aquí. Y la segunda vez le avisé a mi jefe y me dijo que hable con la gente del departamento que estaba encargada de ayudar a hacer aplicaciones. Y la primera vez saqué una nota de 80 y la segunda un percentil 93, y por eso estoy aquí. Entonces, una cosa para pensar es de tener a alguien dentro del departamento que esté acostumbrado, ya que tenemos 43 aplicaciones, que esté acostumbrado a ajustar y tunear cada aplicación para que sacar lo mejor provecho de cada una de ellas. Que es mucho más que ir una persona al entrenamiento, o porque es la suma de las experiencias de cada una de las aplicaciones. Tal vez eso sea mucho más productivo, no solo para el investigador, pero también para la institución. Muy bien. Son buenas ideas que tenemos que recoger. Doctor Llobet. Jo tinc una idea pel professor Mas Collell, que crec que deu tenir una incidència encara amb el món de la IRC europeu i que va en línia amb el que l'avaluador ha comentat. És a dir, jo tinc beques de NIH, a ROWANS, tinc beques del Department of Defense, i mai m'he llançat amb una beca europea i he fet tot això de mirar a qui els hi han donat i si els podia mirar els ulls i tot això. I el que he trobat és que és molt bàsic. Nosaltres som un centre de recerca d'excel·lència, crec, però som un centre translacional clínic i probablement en aquesta beca podríem aplicar els que ens dediquem a recerca translacional. Però malgrat això, a l'hora de mirar els comitès, que no sé si canvien de nom regularment, només vaig trobar una vegada que jo podria fitar la meva proposta en un comitè. En els altres em trobo descol·locat. Jo faig recerca translacional. Això la NIH ho va resoldre perquè va haver-hi una crisi del 2002, que hi havia molta recerca bàsica i poca recerca translacional. El que van dir el Valley of Death entre els clínics i els bàsics. Diu, hem de posar els calés aquí. Si el doctor Mas Collell té incidència a la IRC, potser es tindria que promoure més la recerca translacional, que és una recerca excel·lent i que pot ser més aplicada als pacients, però que té un component de recerca bàsica molt potent. Però jo, quan he mirat els panels i quan he mirat els guardonats, m'he trobat una mica lluny. Són gent molt bàsica per nosaltres, que som metges. Sí, funciona? Sí. Per considerar una mica el context,
encara estem, jo diria, a la fase primera del desenvolupament d'una política europea de recerca que sigui forta, diguem-ne, a nivell federal. La diferència entre Estats Units i Europa, una diferència encara és als Estats Units el suport públic a la recerca és fonamentalment federal, mentre que a Europa és fonamentalment estatal, amb la Unió Europea augmentant, fins i tot a l'època de la crisi ha augmentat, i hem de tots procurar que continuï augmentant, però augmenta de 7 en 7 anys, perquè Europa, diguem-ne, té unes regles que són tan complexes que és impossible fer pressupostos anuals, i fa pressupostos de 7 anys, per tant evoluciona a aquesta velocitat. Resultat, he comparat l'IRC amb l'NSF perquè realment és el que s'hi acosta més. A l'NIH, quan mires les xifres en els que van empènyer cap a l'IRC eren inabastables, que l'NIH té un pressupost que em sembla que és el triple del pressupost de la NSF, no? Per tant, aquí hi ha un tema, és a dir, si a mesura que anem augmentant els diners europeus per la recerca es cobrirà millor el territori. Si un pregunta a l'IRC sempre tindrà la resposta de que ho cobreix tot, però certament quan entrem en temes d'enginyeria o en temes de medicina translacional, doncs grinyola una mica, i el que es pot dir és el que us he dit, i això és així, és a dir, un assaig clínic, encara que utilitzi les últimes tècniques i sigui molt important, el més probable és que no tinguin. Ara, si l'assaig clínic té una innovació metodològica significativa, llavors sí. Llavors fins i tot estaran encantats de donar-li recolzament, perquè a l'IRC li agradaria la idea de substanciar la pretensió d'estar present a tot arreu, però aquest seria una mica el marge que cal avaluar. I després ja veig que ha practicat el que diuen de mirar els panells, de veure qui surt, etc, i mirar-se això i aprofitar les oportunitats. Si de sobte es veu que hi ha un panell que està tenint que està mirant en favor doncs línies més aplicades, llançar-s'hi. Les qüestions o comentaris? Jo voldria una reflexió que he fet sovint en relació a la IRC i en unes dades que m'acaba de donar la Marga fa uns moments. Jo estic d'acord en que probablement el target de l'IRC, com deia la Marta, és una investigació esbiaixada cap a més aspectes bàsics. El que passa que si un vol fer una recerca translacional potent i innovadora, com la que pretenem en el nostre campus clínic, jo crec que necessitem potenciar aquesta vessant més bàsica. Jo crec que tenim una excel·lent investigació clínica. Crec que comencem a tindre aspectes bàsics importants, però potser el fet de que per a mi, com a les dades que ens porta la Gemma, és que no hem fet o no som encara lo suficientment potents en aquesta recerca més bàsica, que no vol dir una bàsica coming from, és a dir, en el núvol, sinó que ha de ser una bàsica integrada, relacionada amb la investigació clínica que estem fent a la casa, però necessitem aquesta investigació bàsica, perquè si no la clínica acaba en aspectes repetitius i poc innovadors. I aleshores jo com a institució crec que el desafiament que tenim i que ens posen aquestes dades de la Gemma sobre la taula
és que necessitem d'alguna manera el potenciar aquesta investigació bàsica rompedora de risc innovadora per poder continuar fent una investigació clínica innovadora, no? I això va lligat amb l'edat. M'ha deixat fredat les dades dels investigadors joves, caps de grup que tenim a la casa, i crec que això ens ha de ser dues reflexions que hem de posar junts per mirar el futur en alguns aspectes també innovadors i rompedors per a la nostra política tant d'hospital com d'IDIVAPS. No sé, serien les reflexions que a mi les paraules d'avui m'aporten. Molt bé, doncs em sembla que ja hem consumit l'hora, una miqueta més, 10 minutets de propina. Moltíssimes gràcies a tots i ja seguirem en aquests 20 anys de celebració. Moltes gràcies al professor Andreu Mascolell.